alumnes, amb una dotzena de professors, i en aquesta tancada han sigut entre 70 i 80 persones, érem entre 65 o així alumnes i entre la resta de professors. I alguns pares, també han anat alguns pares. Hem comentat com va el tema de les noies perquè, com ja sabeu, l'hora de primera batxillerat que estava massificada, hem tingut un professor d'història nou i ja ens han canviat i està més massificada. Però segueix havent problemes perquè a l'ESO hi ha 5 línies de 3 cursos, de primer, segon i tercer, i les classes estan massificades, no hi cabem. Al centre són molts més alumnes del permès. Sabem alguna de l'Esteve Terrades? Hi ha algú de l'Esteve? Hi ha algú de l'Esteve per aquí? Han marxat ja. Que ràpid. Ahir es van tancar també. Sí, ahir van tancar. Eren 80 alumnes i... Perquè a mi m'han dit eren 80 alumnes i va venir el Nota al final també, van fer un concert i tal, i el director els va dir que a les 6 havien de marxar. Que no sé... 6 del matí. Qué dolor. Buenas horas para ponerse a hacer las maletas y eso, ¿eh? Segur? No, perquè el primer cita acaba a les 7 del matí. Que se fueran a las 6. L'Ajuntament ha sortit per parlar amb nosaltres? Dos quieren. No hi ha cap regidor d'educació, coses, no sé A què. lo mejor están ahí. Vols que vagi a preguntar, profe? Per a la nit del 14 al 15 de desembre. Si algun institut vol col·laborar amb nosaltres, ocupar la mateixa nit i apuntar-s'hi, si us plau que ens ho diguin. Sí. El Joan Miró estem en procés de crear l'ESO. Sí, és veritat. Anem una mica lents, però bueno. Doncs, si us aneu movent al Mercè Rodoreda, la crearem demà. Al Mercè Rodoreda, demà creem l'AES, li passem el full al director amb tots els membres, així que poseu-vos en contacte i ocupem a la vegada. Vale. El problema és que nosaltres hem ocupat 2 cops Clar, no ocupem i el els profes tio. ja estan cremats, els pares també, i ara intentarem buscar altres formes de muntar-nos. i la diem allà, si vols. Vale, no, al nostre institut, si us voleu quedar a ocupar la part de fora, o sigui, està l'entrada i hi ha un marge. Tu el desembre, ja saps? No, a veure, mantes, tendes de campanya, sacs de dormir, i si no podeu quedar-vos a ocupar per la nit, que ho comprenem per la tarda, si us plau, doneu-nos suport i fem força.